Dia Internacional de la Dona, que enguany es commemora amb una aturada a nivell mundial, al que també s'ha afegit la Universitat Politécnica de València. Aturada de consum, productiu i de cures per a denunciar la violència masclista exercida sobre les dones a nivell econòmic, laboral, cultural, social, polític i civil. Una iniciativa que partix d'Atur Internacional de Dones, que és un moviment de base organitzat per les dones de tot el món. Es va crear a l'octubre del 2016. La solidaritat és la nostra arma, n'és el lema comú. Aunque la universidad ha sido una de las instituciones que más ha contribuido en las últimas décadas a los avances en igualdad, todavía queda mucho camino por recorrer. Y esto debe hacerse apostando por políticas y medidas valientes de igualdad de género en el ámbito de la universidad. Un día en que hi ha poc a celebrar y molt per fer i lluitar. En el món, cada 10 minuts una dona és assassinada per la parella o exparella. Una de cada tres ha patit una agressió sexual i les dones cobren menys que els homes pel mateix treball. El Dia Internacional de la Dona Treballadora es va celebrar per primera vegada al 1911 i a Espanya va ser tal dia com avui, del 1910, quan la dona entra en la universitat. S'aprova una reial ordre que autoritzava per igual la matrícula, independentment del sexe. A la Universitat Politécnica de València, el 54% de la plantilla del personal d'administració i serveis són dones i només un 20% dels llocs de treball de cap de servei o superiors estan ocupats per elles. Entre professores i investigadores, on les dones representen un 31%, el percentatge baixa al 21% en l'equip rectoral i les direccions de centre. Perquè volem treballar en un entorn on es complisca amb la Declaració Universal de Drets Humans, en la qual s'exposa en el seu article segon que totes les persones tenim els mateixos drets i llibertats sense distinció alguna de sexe. Declarem oficialment el nostre centre de treball com a espai lliure de masclisme. Considero que és important que tot el món s'entere de que això no és un problema exclusivament de les dones, és un problema de tota la societat i que fins que tots i totes, però especialment tots, no se n'adonen que és un problema de tots, això no se solucionarà de ninguna manera. Considere que lo just és que tots tinguem les mateixes oportunitats i els mateixos drets. I en aquest sentit, pues, crec que totes les activitats que estan fent per recolzar que la dona tinga els mateixos drets que l'home són molt positives. I ojalà algun dia pues, ho puguem aconseguir. No sóc partidari, per exemple, de que es favorisca la dona més allà de lo que li toca, perquè tinc companyes en el grup d'investigació que el que pensen és que qualsevol cosa que aconseguisquen volen que quede clar que ho han aconseguit per elles mateixes, per els seus mèrits, i no perquè ningú els ha regalat res, però al mateix temps que mai siga menys, que és el que sol passar en la majoria de casos, no? Que les dones a vegades no tenen les mateixes possibilitats que els homes. Igualtat real no hay. Se supone que se están haciendo esfuerzos para que exista una igualdad tanto en los salarios, en los puestos, pero realmente una igualdad efectiva no hay en ningún sitio y aquí pues no va a ser menos. 50 països secunden aquest atur on es pretén que els homes facin les cures que habitualment fan les dones i demostrar que sense el consum i la producció femenina la societat no avança.